Com va ser que anessis a Benín? Què et va portar a Benín fa unes setmanes, el mes passat, per ser més exactes? De fet, hi vaig anar perquè tenia una amiga d'aquí que ja porta uns anys vivint allà, treballant, col·laborant amb una entitat, una ONG, i ella em va parlar també d'altres entitats que estaven fent diverses activitats i em va convidar a anar-hi, i la veritat és que s'ha d'aprofitar. I val la pena, és una oportunitat això de poder anar a aquest tipus de països que a vegades són una mica difícils per fer-lo en solitari, si no és també en viatges organitzats i coses aquestes, i fer-lo de la mà de persones que estan fent cooperació i que coneixen altres cooperants, altres projectes, i per tant és una oportunitat. En aquest cas una bona guia, Bona guia, molt bona guia. I quin tipus de projectes vas poder visitar? Sobretot coses relacionades amb el tràfic de persones a la qual ara et referies, tant amb infants i menors com amb noies ja més grans. La veritat és que una de les sorpreses que hi ha, tot i que costaria molt quantificar el tràfic de persones allà, hi ha qui ho fa, però crec que a vegades és una mica agosarat, però en qualsevol cas, més enllà de la quantitat, l'element humà i el dolor que això significa realment frapa molt, I una de les sorpreses que he tingut realment ha sigut de veure persones molt petites, nens, infants molt petits, que ja són venuts per temes de treball. Per tant, les notícies sobre esclavatge infantil que ens arriben aquí són certes, perquè de vegades es parla que són simplement rumors. En sentit estricte no seria esclavatge, en el sentit que normalment hi sol haver algun tipus de remuneració mínima, sempre molt mínima. Passa que, clar, jo crec que des de la nostra perspectiva això és treball forçat, si més no és treball forçat, i per tant sí que tindria a veure amb l'esclavatge. No és en el sentit històric de fa un parell de segles que es raptaven les persones i contra la voluntat no solament d'elles, evidentment, sinó també de les famílies, es segrestaven, com dic, es raptaven i es portaven cap al mar. Precisament una de les dues rutes, que això també ho vaig poder visitar, i frapa molt perquè hi ha com una sèrie de monuments i de records històrics sobre això, una de les dues rutes importantíssimes d'esclaus cap a Amèrica era Benín, precisament, la platja, com a punt de sortida. Com a punt de sortida. I després hi havia l'altra, que és molt coneguda, que és la de Senegal, la de l'illa de Gorée, que és més coneguda, tot i que sembla ser que va sortir bastanta més gent des de Benín que des de Gorée. I a més, una altra cosa que històricament és molt forta és que això es va fer amb la complicitat dels dirigents locals i especialment del monarca, perquè el regne de Dahomey va ser important en aquella època i el rei es va aliar amb les forces colonials i amb les forces occidentals precisament per contribuir alegrement. Tornant a aquests infants, qui se'n beneficia d'aquests abusos? Hi ha màfies organitzades que trafiquen amb aquesta canalla? Sí, evidentment. Són gent... Les famílies no se'n beneficien perquè, com podem suposar, a vegades estem parlant que els paguen als pares 15 o 20 euros, per tant en aquell moment els pot semblar més o menys molt, però això s'acaba de pressa. En tot cas se'n beneficiarien des d'alguna perspectiva en el sentit de tenir una boca menys per alimentar durant uns anys fins que seria productiu, però evidentment els que surten, els grans beneficiaris d'això són les persones que gosen pagar aquests 15 o 20 euros i després vendre-ho moltes vegades multiplicat per 10. En teoria l'esclavatge està prohibit a tot arreu, per tant no són prou diligents els països de la zona per evitar que s'abusi dels drets dels infants. Què està passant exactament perquè això encara continua? Sí, home, en teoria els governs estan fent alguna cosa, i no només en teoria, en la pràctica, però crec que amb poques ganes, diguem, no? En els carrers de Benín es veuen cartells d'aquests tanques publicitàries, i a la televisió em diuen que també, la televisió realment es veu molt poc i a pocs llocs, on el govern convida a la població a no vendre els seus fills, a estar alerta i denunciar a la policia si veuen coses estranyes, però clar, tot això, si et quedes només amb això, és poc. Realment jo he vist que algunes de les entitats, particularment una en la que hi vaig estar moltes hores amb joves, dones segrestades, algunes per temes de prostitució i altres per altres tipus de feina, moltes vegades aquestes noies són conduïdes en aquesta ONG per la policia, o sigui que realment sí que a vegades la policia identifica
persones que han estat víctimes d'algun tipus de tracte i les condueix a aquestes ONG. Però he de dir que la mateixa gent de l'ONG em diu que no són la majoria els que arriben des de la policia, sinó que ells mateixos tenen tot un sistema de detecció i són els que més detecten que hi ha persones en aquesta situació. És molt elevat el grau de pobresa a Benín? La veritat és que per les persones que hagin pogut viatjar a l'Àfrica Negra, a diversos països així, no crida especialment l'atenció, en el sentit que comparativament amb altres països està en un nivell similar o potser una mica més o menys segons amb què comparem, però en general el gran problema de l'Àfrica, diguem, més aviat és més estructural, no? De que no hi ha una creació de riquesa estructurada, organitzada, que la gent té una economia bàsicament de supervivència i per tant que està treballant tothom per al dia a dia i per aconseguir alguna cosa per menjar aquell dia, però no és una pobresa ni molt menys extrema en el sentit d'aquestes fotografies o aquestes imatges que hem pogut veure algunes vegades de gent que literalment doncs, puguin tenir les panxes inflades, puguin patir desnutrició o puguin morir de gana. No és aquest extrem, és una pobresa estructural que realment és dura. Si anem, per exemple, a les zones de pescadors, de pesca, realment allà, i a més hem pogut veure doncs, com quan arriben les barques amb el peix, els amos de les barques són els que es queden el peix gros i el que val alguna cosa, i els petits i miserables peixos són els que reparteixen les famílies dels mariners per poder anar tirant i subsistint, i realment allà sí que es veu una pobresa forta, però no en aquest sentit de veure persones que es morin de gana. Jo crec que això podem dir que està erradicat. Ha arribat allà la crisi econòmica, aquesta crisi que s'està parlant tant aquí, d'una manera o altra s'ha posat de manifest? Intueixo que deu haver arribat per les persones, per el que seria l'equivalent, diguem, a classes mitjanes o una mica benestants, que realment són molt minoritaris, però no per la gran massa de la població, perquè quan estem parlant d'economies de subsistència realment no ha arribat. A més, Benín té, no sé si un avantatge o un defecte, en un sentit, és que no té turisme, no té indústria turística, i des d'aquest punt de vista realment això tampoc li ha afectat. Podria tenir-lo perquè és un país bonic i tindria moltes coses a ensenyar, sobretot de riquesa natural i de bellesa natural, però avui per avui no ho ha explotat. I llavors, quan estem parlant d'aquesta economia de subsistència, realment no es pot parlar de crisi, o en tot cas hauríem de parlar d'una crisi que dura des de fa molts segles. Com diu l'Arcadi Oliveres, que després escoltarem, hi ha gent que sempre està en crisi, que no la nota, l'actual. També s'ha de dir que una de les coses que sorprèn, i això passa bastant a molts llocs de l'Àfrica Negra, però aquí especialment, a mi em va recordar en aquest sentit una mica una part occidental de Burkina Faso, la part de Bobo Dioulasso i això, és que són una gent que tenen una mirada molt positiva de la vida. Ja no dic solament perquè això a vegades sona una mica tòpic, que cantin i ballin molt, però realment és així, i això crec que és un símptoma. Els dissabtes i diumenges són una festa continuada de moltes hores per molta gent, les platges estan plenes i la gent dina allà i fan pícnics i intercanvien coses i tal, i per tant des d'aquest punt de vista sempre queda aquell dubte de dir, ja sé que això a vegades és una mica tòpic també, però si realment la gent és molt més infeliç, probablement si s'organitzés les coses d'una altra manera i hi hagués els mínims coberts per tothom i tal, probablement tampoc tindrien tantes necessitats.